La calor colpeja fort i el sol no deixa viure. 7 del vespre, un altre cop, moltes birres a una taula. És el nostre dia a dia, no ens fem cap mal, gaudim del moment. Veient la llum del dia passar. Ja acabem al mateix lloc i amb la mateixa gent, però no necessitem més per viure contents. Tornem a casa amb la primera llum.